En la mitologia, un heroi representa allò que un admira en la seva cultura. Parlem, doncs, d'herois. Tots vosaltres mereixeu el nostre agraïment, perquè tots podem ser valents en un moment de la nostra vida, però vosaltres ho sou sempre. I vosaltres, els que avui sou distingits aquí, ens heu fet a tots una mica millors. Per això, a tots vosaltres i a les vostres famílies, us dic moltíssimes gràcies. Un acte de reconeixement ciutadà als cossos i forces de seguretat, als serveis d'emergència i, en general, a tots els servidors públics que aquella terrible tarda d'agost estàveu a la Rambla. Us volem agrair el fet d'haver estat allà, en el moment més difícil, el lloc més difícil. Barcelona som una ciutat de pau, orgullosa de la seva diversitat. Els terroristes ens han fet mal, sí, molt de mal, però han fracassat rotundament en el seu objectiu de dividir-nos i d'atemorir-nos. Avui ens sentim més units que mai i no permetrem, sota cap concepte, que el nostre dolor sigui utilitzat per cap altre fi que no sigui la defensa de la pau, del diàleg i de la convivència en la diversitat.